I m'acomiado amb aquest poema de la Joana Raspall que es diu Endavant, perquè mentre hi ha vida sempre s'ha d'anar endavant. I el poema diu: respira fort, que l'aire és teu. I l'aire i tot et poden prendre. Un cop ja l'hagis respirat, és carn com tu. És alè teu, que no es pot vendre. Respira fort, que l'aire és teu. Trepitja fort, que el lloc és teu. On hi ha el teu peu, no n'hi ha cap d'altre. La terra és per tothom, camins oberts. Fuig de qui vulgui entrebancar-te. Trepitja ferm, que el lloc és teu. Parla ben clar, que el mot és teu. I el pensament ningú el mana. Si creus la teva veritat, llança-la al vent i que s'arbori com la flama. Parla ben clar, que el mot és teu. Una abraçada per tothom.